Bona nit. L'avantprojecte de la nova llei de l'avortament, la gran i pertinaç aposta personal del ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, encara afronta un tràmit incert. Ha generat tanta indignació com polèmica, de fet, com cada vegada que s'ha abordat la regulació de l'avortament des de la transició política. Però aquest cop amb una gran diferència. L'avantprojecte, en la seva formulació actual, encara presenta més restriccions que la llei que es va aprovar fa 29 anys. L'ambigüitat i les limitacions d'aquella primera normativa, la del 1985, les va corregir el 2010 el govern Zapatero amb una llei que emparava la interrupció lliure de l'embaràs fins a la 14a setmana de gestació. Una llei de terminis en la línia de les de la majoria de països europeus. Ara, de cop, la dona s'haurà de tornar a sotmetre a un laberint de justificacions, informes mèdics i al·legacions per prendre una decisió sobre el seu propi cos. El reportatge d'aquest vespre situa aquesta contrarreforma que ha posat en marxa el govern del Partit Popular, també amb fortes dissensions internes, en el seu context històric. Una perspectiva necessària per entendre un debat crucial. Una señora que tenga muchos hijos y no pueda mantenerlos, pues en vez de tenerlos descalzos y desnudos, pues es preferible no tenerlos. Y tengo 17 nietos y 5 hijos, y no me pesan. Los he criado una vez con holgura y otra vez escasamente, pero eso es un asesinato. Un asesinato. De lo que se quiera los hijos, hombre, por Dios. Yo también he abortado. Sortíem del franquisme i l'avortament encara era delicte. De fet, no hi havia divorci i la pastilla acabava d'arribar a les farmàcies. A Bilbao eren jutjades 11 dones de classe treballadora per avortament. Una pràctica clandestina, però coneguda pels rics i els pobres. Que paguen todas. No solo las de los pobres, que paguen también las de los ricos que se van a Londres a abortar. Eso lo sabemos todo el mundo. Que hay más de 300.000 abortos al año aquí en España. ¡Qué caramba! Ahora se van a abortar, claro, a Londres las que tienen. Y las que no tienen, se lo tienen que tragar. Y se tienen que joder, la marrana. Pues eso es lo que digo. Pues eso es lo que digo, que no se vayan. No, porque eso no es un dolor de muela. Que se van a Londres a abortar. Eso no es un dolor de muela. Que no joda. Que como joden, les gusta joder. Y es que usted parece entender que es incompatible defender la vida de los nacidos con la vida de los no nacidos. La propuesta de Gallardón es una propuesta enormemente ideológica. Ni siquiera gran parte de los católicos estarían de acuerdo con ella, como se está viendo. Ens sembla que és un pas en la bona direcció molt important perquè recupera el no nascut i considera l'avortament, altra vegada, com un delicte. Tornem-hi, com si estéssim a la dictadura. Enganyar, enganyar-nos, enganyar-se, no? Però què és això, no? Es una ley basada en el tabú y en la hipocresía. Yo he vivido con la ley de los plazos, que me parecía moralmente que no está bien, y he convivido con ella. Ahora, con la siguiente, pues tendremos que convivir todos. Les dones hauran perdut el dret a decidir per si mateixes. Vam tindre la idea de posar un centre de planificació a la població. És a dir, que la dona se senti alliberada aquí dintre, pugui parlar de lo que normalment no diu a altres llocs i nosaltres la informem de tots els mitjans anticonceptius. Amb els primers ajuntaments democràtics, moltes feministes com la Maruja van crear els anomenats centres de planning repartits pels barris. Ella i la seva amiga Carmina recorden que es van veure desbordades per una realitat que no esperaven, la de les dones que anaven al centre perquè volien avortar. Ja ho sabien que era il·legal. Ja ho vam fer en consciència. Però teníem l'avantatge que eren molt conegudes al Prat. Sí, i molt respectades. I molt respectades. No sabíem, no teníem ni idea. Això va venir amb la pràctica, no? Recordo que vam fer un avortament en una casa particular, a la propietària.
de venir, i allà ho vam fer a casa seva. Vull dir que no teníem altres mitjans al principi, però la protagonista ho volia de totes maneres, una necessitat que tenia, i va dir que sí. Era una dona del barri. Era una dona del barri. Vull dir que ens vam arriscar a moltíssimes coses, eren molt valentes, però comptàvem amb uns professionals molt bons. Sí. Elles venien amb por, clar que sí, perquè era una cosa que anaven en contra del corrent, en contra de lo que la societat en aquells moments ho permetien. El crío primero, como es natural, lo tuve porque quise, pero luego he tenido 7 sin querer. Cada 17 meses un crío, sin saber cómo ni de qué manera. Y cuando me quedaba en estado iba a tomar algo y nada, no abortaba. No. Me tomé un vaso de casalla y el embarazo seguía igual. Que no abortava ja. Els viatges a Londres o a Amsterdam per avortar eren un secret que tothom sabia. La Carmina i la Maruja, com també altres organitzacions, havien concertat unes clíniques on portaven els grups. Anava l'avió a tope, anava ple. Claro, ja sabia que aquell avió anàvem a lo que anàvem. No anàvem de Campo Playa. Una li deia que l'havia dit a su madre que se iba a Mallorca a pasar el fin de semana, l'altra li deia que era, bueno, es que mi novio es que no quiere, que va a ser invitar, l'altra que era de su querido, i l'altra de fulanito, i l'altra... Jo bastant problemes tenia amb el meu, i a mi, la veritat, si estaven d'un, si estaven de dos, no sé de lo que estarien, però que totes ens vam anar a juntar al mateix metge, a la mateixa sala, i totes vam sortir d'allà supercontentes, almenys jo. I alliberada, molt alliberada. Si no arriba a ser per vosaltres, jo estava perduda, no sé què ho haguessi fet. De vegades penso que ho haguessi tingut nen, nena, ara tindria 32 anys, jo tot això ho rebobino, Jo en aquella època estava estudiant COU. Feia un any i mig que estava amb la meva parella. Realment, quan em van dir que estava embarassada, la primera imatge que tinc d'allò és de dir no pot ser, a mi no em pot passar això, a mi no. Jo vull fer moltes coses, vull desenvolupar-me d'altres maneres, no sé si voldré tenir fills algun dia, o sigui, vull tenir una parella, però vull viatjar, vull estudiar, vull treballar, vull independitzar-me, vull fer moltes altres coses. Just abans de despenalitzar-se la interrupció de l'embaràs el 1985, la Pepa va avortar. Hola María, ¿estás aquí en la Mani? Vale. Ho va fer en una clínica de València, un viatge en autocar que se li va fer llarguíssim. Em van dir que era sobretot pel tema aquest de la clandestinitat, perquè era més fàcil que investiguessin a dones de Barcelona i que mitjançant aquestes dones arribessin a les clíniques de Barcelona que si es feia en una altra banda. De fet, en principi, el primer que em van dir és anar-hi a Londres, però jo no tenia diners. Ara, l'avantprojecte de llei de Gallardón, que torna a endurir les condicions per l'avortament legal, la indigna i va a totes les mobilitzacions. Durant molts anys jo no ho he dit a ningú, jo m'ho he callat. I és precisament aquest silenci el que sí que et pot arribar a traumatitzar amb el temps. Vaig passar per una temporada de dir i si aquesta gent té raó, i si sóc una assassina, i si et poses molts i sis, no? I no tenim per què justificar-nos. Recordem que es donaven unes dades que avui en dia dius, home, com us atreviu a donar això? Es parlava dels avortaments il·legítims i clandestins com una cosa molt nombrosa, de manera que es parlava de 300.000 avortaments cada any. Això matemàticament era impossible, llavors, però propagandísticament era eficaç. Hi havia una ideologia. Tenia un noviete i sempre em deia, bueno, ja tinc preparat el bocata per anar a la presó, vull dir, érem molt conscients que estàvem fent una transgressió. Però, bueno, suposo que el valor que dona una mica la joventut, no? I no sé molt bé per què no va saltar, no? Vull dir, en altres moments històrics, no? Inclús a partir de la llei del 85 hi van haver-hi algun tipus
criminalitzacions de persones que es van implicar molt en l'avortament, i a nosaltres sempre ens van deixar com tranquil·les. No vam tenir cap tipus de problema amb la justícia ni cap tipus de res. També eren unes èpoques en què hi havia molts fronts oberts, i no sé si això en el fons no feia un macro mal a ningú. I el divendres era el dia que es feien els avorts clandestins a Barcelona, el dia que les avorteres, que se'n deien, feien avortaments. I tots els avorts que es complicaven acabaven a l'Hospital Clínic. Per què? Perquè nosaltres mai vam denunciar a ningú per avortament. I per tant, les pròpies persones que feien l'avortament li deien: si tens algun problema, vés-te'n a l'Hospital Clínic. I llavors jo vaig veure la quantitat de problemes que tenien les dones per l'avortament clandestí. Ho vaig veure en directe, inclús vaig veure morir dones. Aquesta tarda s'ha aprovat al Congrés dels Diputats el projecte de llei que despenalitza alguns casos d'avortament. Trobo que això de l'avort és com un crimen. Hombre, cada cual puede hacer, pero vamos, no creo que esté bien. No, hay muchas maneras de evitarlo. Ninguna mujer va a sufrir o va a tener que afrontar consecuencias penales por el hecho de haber abortado. No introduirem, contra el que algú ha dit imprudentment, no introduirem l'avortament dintre de la societat social. El nostre grup parlamentari és un tema en el que reconeix llibertat de vot a cadascun dels diputats i, per tant, no pot haver-hi una posició col·lectiva. Lo que ha hecho el Tribunal Constitucional es afirmar rotundamente que lo que hay en el seno de la madre es vida y es vida protegible, porque así lo establece la Constitución española. Era resoldre una situació molt penible per tantes dones, no? Molt bé, gràcies. I això és tot. Tornem la connexió als estudis de Numància. Una realitat tossuda, el debat al carrer i la pressió dels grups feministes i d'esquerres. La llei del 85, a imatge de la britànica, va despenalitzar l'avortament en 3 supòsits: violació, patologia greu del fetus i greu perill per la salut física o psíquica de la mare. Els lemes que cridaven els concentrats eren «Gobierno asesino», «Las zorras marxistes són les abortistes», «Vida sí, aborto no» i «Viva Cristo Rey», entre altres. L'opinió pública estava dividida. José María Ruiz Gallardón, pare de l'actual ministre de Justícia, va liderar un recurs davant del Tribunal Constitucional que va obligar a canviar-ne uns quants aspectes. No hi va haver consens, ni social, ni polític, ni mèdic. Una cosa és que s'implanti una llei i l'altra és que aquesta llei l'endemà ja tothom hi estigui d'acord, tothom l'apliqui, no? Que després s'ha anat diluint, no?, amb el pas del temps i s'ha anat normalitzant, inclús sobretot perquè la ginecologia està plena de dones, no?, en aquest moment, i perquè també hi ha hagut un avanç de la societat respecte a culpabilitzar per segons quins temes, no? Però sobretot els primers anys dintre de la professió mèdica no hi havia grans entusiasmes respecte a fer avortaments. El planteamiento de hacer abortos en la sanidad pública de forma legal, etcétera, etcétera, permitía que la salud de las mujeres estuviera protegida. Pero en las condiciones en que nosotros estábamos viviendo aquello, era un torpedeo tras otro. Es decir, que yo no le pongo el gotero porque soy objetora, que yo no le anestesio porque soy objetor. A ver dónde está el informe tal que falta, que yo no lo veo, y entonces a ver si me estás engañando y me estás manipulándome para obligarme a hacer un aborto que yo estoy en contra. Yo no le hago la ecografía porque soy objetor. Todo el mundo dijo, yo no. Y dije, vale, yo sí. Cuidar l'embaràs de la dona i defensar alhora el dret a l'avortament no és, per la doctora Sesma, incompatible. Ella és un dels 3 ginecòlegs navarresos jutjats per una interrupció de l'embaràs feta en un hospital públic de Pamplona. Va ser just després d'aprovar-se la llei. L'equip va arribar a fer-ne 10 abans que l'organització Acción Familiar els denunciés. Los 4 o 5 primeros abortos salieron a bombo y platillo como si hubieran copiado la historia clínica, es decir, alguien pasó... Nuestros nombres, por supuesto, los nombres afortunadamente de las señoras no, pero la historia clínica calcada
por parte del periodista. Es que eso cuando dices, eso en ninguna otra región de España ha pasado. O sea, es decir, yo sé que ha habido algo en Barcelona, algo en Madrid, algo en no sé qué, pero no han salido los nombres de los ginecólogos, el que hace el informe, casi hasta dónde vive el ginecólogo. Se enteraban, a mí me estropearon el coche en 2 ocasiones, pinchándome las ruedas por tener el coche fuera. Alguien sabía, se filtraba todo. Ella salía con unos pasquines, Elisa asesina. O sea, los tobillas, Elisa asesina. Es decir, que la virulencia que tenía aquí, todo esto era muchísimo mayor. Ahora lo tiene todavía, lo puede tener todavía porque somos un poquito todavía especiales, ¿no? Por decir, muy polarizados en muchas cosas, pero en aquel tiempo el Opus tenía una potencia impresionante y la sociedad no estava del todo concienciada. La doctora ha rebut amenaces anònimes per carta i per telèfon. Alguns companys de l'hospital l'han amenaçada de portar-la davant els tribunals. El judici es va fer el 1990 enmig d'una gran expectació. Es jutjava si el supòsit de risc de malformació del fetus que s'havia fet servir es podia aplicar en aquest cas. Van ser els primers i els únics professionals de la salut pública processats per aquest tema. Primera noticia de Telediario, para que te das una idea. Primera noticia, o sea, informe semanal. El día del juicio. Yo creo que el PSOE tenía mucho interés porque sabía que eso era el juicio de su ley. Es decir, si salía adelante esto, decía, esta ley ya está funcionando, y así fue realmente. Al final quizá te das cuenta que el coste personal, el coste quizá familiar también de todo esto, igual no merece la pena de ir tan Quijote por la vida. Pues creo que ahora no diría exactamente eso, ¿no? Lo que sí en ese momento, claro, yo creo que estábamos todos muy quemados con el coste personal. No me refiero personal, sino el coste familiar. Por ejemplo, yo sufría en ese tiempo mucho que mi madre no quisiera salir a la calle. Mi madre es pues muy pía, ¿no? Es muy de la iglesia. Entonces que no quisiera salir a la calle porque no quería que le dijeran nada. Yo ahora con la lejanía creo que sí mereció la pena y que sí se debió de hacer. Des d'aquella època fins ara, a l'Hospital Virgen del Camino no s'han fet més avortaments. La gran majoria dels metges, com també passa en altres hospitals de l'Estat, són objectors, ja sigui per ideologia o per evitar-se problemes. Si yo estoy en contra de hacer interrupciones porque pienso que desde un principio tiene dignidad humana el embrión, pues esto es así, no va a variar. Y entonces, quien no crea eso, no vamos a tener encuentro, nos va a costar. Pues si es legal como hasta ahora, por lo menos yo lo que reclamaría es que me puedan respetar mi forma de pensar para no hacer una cosa que me parece intolerable y con la que no pudiera convivir. Lo que no tiene mucho sentido es que si un niño nace con discapacidad le tengamos que darle todos los apoyos del mundo y a otros no queramos eliminarlos. Eso yo creo que no es una cosa congruente. O intentamos que no haya ningún discapacitado y ampliamos la ley, incluso a poder hacer sobre ellos eugenesia cuando nazca, porque no somos infalibles los médicos. Puede ser que nazca un niño con algún tipo de alteración que no lo hemos visto. ¿Y qué ocurre? Que si nace hay que respetarle. Entonces, ¿no? Si le vamos a respetar después, ¿por qué no antes? La objeción de conciencia del servicio militar tenía un montón de requisitos. Entre otros, servicios sustitutorios, preguntas de por qué, indagaciones acerca de la causa de la objeción, que en sanidad nada de eso funciona. Entonces, bueno, habrá que preguntarse si habrá que establecer una prestación sustitutoria, si no, es decir, las cosas se han de hacer de manera cuidadosa, porque no de repente todos han de tener una especie de patente de corso. A vegades hi havia ginecòlegs, amics meus, que diuen, home, és que, escolta, que tots se caiguin sobre meu, tampoc vull, que sóc l'únic que està en contra, que està a favor, diem així, no? Dius, mira, escolta, tot el que no agrada als altres ho haig de fer jo. Això també passa a vegades. Això és com passava amb la sida quan va començar, en la qual érem uns pocs els que els operàvem, perquè teníem por d'agafar la infecció, i els altres, no. El ginecòleg Germán Sáenz de Santa Maria, condemnat a 4 anys de presó per un delicte d'avortament. 5 anys de presó ha demanat finalment el fiscal per al ginecòleg valencià Pere Enguix. Operació policial contra 4 clíniques ginecològiques de Barcelona que podrien haver fet avortaments il·legals. Els judicis es multipliquen. Els professionals de les clíniques privades van assumir durant 25 anys els avortaments beneficiats per l'objecció a la sanitat pública. Però són èpoques d'estigmatització i caça de bruixes.
Esto es un asalto a toga armada contra la libertad de los ciudadanos, auténticamente fascista por su desproporción, su chulería y su desfachatez. Son locos, todos son locos. Estoy haciendo abortos 20 años ya. En Holanda es horroroso. Ya sabe todo, hay que cambiar la ley. És l'ambigüitat de la llei el que afavoreix les denúncies de grups antiavortistes i organitzacions vinculades a la dreta més extrema. El jutge el que va decidir és enviar a la Guàrdia Civil als domicilis de les dones que havien avortat determinats dies, van entrar allà, a moltes d'elles les vam trobar amb amigues d'elles que estaven berenant i fulanito de tal, usted abortó el día tal, de tal, en la clínica Isadora, allà davant de tot Cristo. Algunes ni tan sols elles havien dit als seus marits que havien avortat. Són litigis que no estan encaminats a guanyar el litigi, sinó que estan encaminats a crear discussió, a crear polèmica i a crear-li incomoditats a aquelles persones que es dediquen a fer el que sigui, en aquest cas, a fer interrupcions d'embaràs. De manera que els professionals, especialment els bons professionals, no tinguin massa il·lusió per dedicar-s'hi, no sigui cas que els fiquin en un litigi estratègic. I molts d'aquests litigis van ser propiciats per la vaguetat del supòsit de risc per la salut psíquica. La primera llei socialista és un clar exemple que, feta la llei, feta la trampa. Es va crear una gran hipocresia social, en la que les dones acceptaven ser psiquiatritzades, és a dir, passar per un informe psiquiàtric que demostrava que en el cas de tirar endavant aquell embaràs perillava la seva salut mental, i això tímidament va ser primer un coladero fins que es va convertir en una absoluta normalitat. Una cosa que és enormement subjectiva i que pot ser molt fàcilment manipulada, com és el supòsit psicològic. I això es va descobrir de seguida. Jo penso que ja es va posar pensant en aquesta possibilitat, si no em semblaria que no havien calculat bé persones que tenen prou intel·ligència per fer-ho. Per tant, estaven fent trampa? Doncs no, perquè és evident que si tu et diuen que el teu fill, en quan neixi, es morirà o que tindrà una vida vegetal, doncs si la teva salut no està afectada, no hi ha. És d'acer inoxidable, a veure què vols que et digui. Per tant, torno al mateix. Són maneres d'interpretar les lleis i allà on el professional vol o no arriscar-se. Quan la llei és ambigua, el risc és més gran. La Conferència Episcopal Espanyola publica un document contra l'avortament i qualifica la interrupció de l'embaràs de genocidi pitjor que el practicat pels nazis. Las futuras generaciones se van a avergonzar del aborto como nosotros nos avergonzamos de la Inquisición o del genocidio nazi. Diu, no s'obliga a ningú. I tant. Tots moren a la força. Vamos a tener una ley como la mayoría de los mejores países y no una consideración de represión criminal. Eso es lo que hacen las sociedades avanzadas y España lo es. Intentaremos que haya el mayor consenso posible. No me gusta que una niña pueda abortar con 16 años sin el consentimiento paterno, no me gusta una ley de plazos y no me gusta que se reforme algo donde no hay consenso social cuando no había ninguna demanda. Sí a la vida. A la vida. Que no vote. ¡Sí a la vida! El Partido Popular acaba de presentar ante el Tribunal Constitucional recurso contra la ley del aborto socialista. O en un centro privado, pero concertado por la administración pública. Ministra, por favor, ¿me permite una pequeña intervención? Claro, por Dios. Bueno, pues, un momento. Estoy muy agradecido por la visita de la ministra de Sanidad. Pero como presidente del patronato Juan 23, digo y ratifico que el aborto no es un derecho. Bueno, es una opinión. Gracias. Que como todo es respetable. Muy bien. ¿Alguna pregunta más? Aquesta llei no crea cap tipus de problema en aquest moment. Ni un, ni mig, ni cap. És una llei que és molt ben acceptada, és una llei que és molt justa, és una llei que és precisa i que dona molta confiança tant a les pacients com als professionals.
Als centres d'atenció a la salut sexual i reproductiva de la xarxa pública és on es visualitza que la llei de Zapatero a Catalunya funciona amb normalitat. Ja no hi ha supòsits, sinó terminis, com a la majoria de països europeus. I fins a la setmana 14, la dona pot avortar lliurement. A la unitat que dirigeix la doctora Almirall s'aplica un pla pioner d'avortament farmacològic durant les primeres setmanes d'embaràs. El último aborto, ¿sabes más o menos en qué año fue? El año pasado. El año pasado. La majoria dels avortaments es fan abans d'aquesta 14a setmana que marca la llei. Esto es lo que te llevarás a casa, ¿vale? Y esta es la pastilla abortiva, ¿vale? La pastilla esta lo que hace es frenar el funcionamiento de la placenta y se supone a partir de las 48 horas esta placenta ya no funciona, con lo cual evidentemente el bebé no progresa, ¿vale? Y se para todo. Empezamos. Aquesta ha sigut la meravella de la llei del 2010, no? El fet de no tenir que fer un tercer grau a les dones. Hi ha molt la idea de que si en aquest moment tenim un ventall d'anticonceptius bastant increïble, amb una eficàcia molt alta, amb una seguretat molt alta, dir que les dones que realment decideixen interrompre l'embaràs és que com que no s'han portat bé, no? Llavors, com que no s'han portat bé, no se'ls hi pot ficar molt fàcil. Una mica d'aquest esperit encara hi ha dintre de la professió, Jo el que no vull opinar és com a Josep Maria Laïlla persona. Jo tinc que opinar com a president de la societat espanyola. I com a president de la societat espanyola, jo aquí li diré, a veure, l'avortament farmacològic està reconegut a totes les lleis, a tot l'entorn. Una, el que no està reconegut és aquest 14 setmanes de la llei de plaç. No n'hi ha tant que arribi tan lluny. O sigui, si la llei de plaç el que es vol fer, que és una de les finalitats, és perquè es pugui fer farmacològic, la senyora no tingui que entrar a quiròfano i el risc sigui el mínim, si la finalitat és aquesta, que és el que s'ha dit i el que s'ha fet, això s'acaba a la 8a setmana. Ni 8 setmanes, com defensen alguns, ni 14 setmanes, com s'aplica ara per llei a la sanitat pública. La reforma que planteja el govern popular vol suprimir totalment aquest dret a avortar sense preguntes i, a més, gratuïtament. Un dret que aquestes dones ja consideraven aconseguit. Són les antigues companyes de la doctora Rosa Almirall en el grup DAIA, fundat a la transició per informar sobre mètodes anticonceptius i ajudar les dones que volien avortar en la clandestinitat. Cadascuna ha seguit un camí diferent i avui Gallardón els ha proporcionat un pretext per trobar-se. Entonces, estamos exactamente en la misma situación, exactamente en la misma situación. Y es, toda aquella mujer que no quiera tirar su embarazo adelante o que no quiera ser madre, no lo va a ser. Una cosa es que además de que te hayas fallado a ti misma, que encima no puedas solucionarlo. No tenga enmienda. No tenga enmienda, ¿no? Recuperemos el sentido primigenio de la frase al dret a decidir, ¿no? Sí, per favor. És el fons del debat etern que ha reobert la futura ja anomenada llei Gallardón. La dona té dret a decidir sobre el seu embaràs o no en té? I en cas que en tingui, fins a quin moment en té? No és un moment de pensar, perquè pensar ja ho tenim pensat de fa molt de temps. És el moment de fer. Jo d'entrada a nivell personal, l'objecció de consciència a la llei de Gallardón s'hi surt. Soc metge, aquesta llei dona dret a l'objecció de consciència i, per tant, jo objecció de consciència i desobediència civil. Jo confio més en tornar a muntar no un DAIA, però un grup de dones, ¿vale? Jo visualitzo, a més, amb algunes empresàries que ens ajudin a importar les pastilles abortives des de fora, amb persones expertes en xarxes socials, perquè, per exemple, a Holanda hi ha una web que es diu Women on Web, que de fet envien els fàrmacs abortius o les pastilles abortives a tots els països del món, a totes les dones que ho necessitin de països del món en què l'avortament és il·legal. Una realitat social d'un país que diu que se'n fan 120.000 a l'any, que diu que se'n fan, que a Catalunya sabem que l'any passat se'n van fer 99 amb adolescents inferiors a 15 anys. O sigui, que és un problema real, és un problema social, digui-li com vulgui. Jo crec que és una llei que el que no podem fer és estar-la canviant cada vegada que ens canvia un govern o cada vegada que ens canvia un ministre. Els països del nostre entorn, els països més avançats, els que jo m'hi vull assemblar, almenys, Canadà, Inglaterra, Alemanya,
Tenen lleis de 40 anys d'antiguitat. El que hi ha ara és deixar-ho exclusivament a la voluntat de la mare, no tenint en compte els perills. Aleshores, també jo crec que s'ha de tindre en compte també el nen que hi ha dintre. O sigui, és una mica compensar-ho una mica de les dues maneres. No? Això sí, ni la llei del 85, ni la del 2010, ni aquesta que es pretén, es parla de com ajudar a la dona. No? Jo crec que com a societat no hauríem de ser cínics, de dir, ja t'espavilaràs, jo t'ho prohibeixo, això tampoc. Les voluntàries de l'Organització d'Ajuda a la Família Acció Familiar Dona visiten avui una de les unitats d'atenció a la salut sexual i reproductiva. La llevadora ja les coneixia perquè hi envia les dones quan detecta que no tenen clara la interrupció de l'embaràs. Les sentes molt acollides i, a més, el que ens agrada una mica que veiem que sou molt respectuoses, no? Que tampoc forceu a res. Bueno, és que sempre la decisió és d'elles. Clar, a veure, és una decisió que es pren lliure, i clar, però té que haver aquesta possibilitat, perquè la llibertat està en saber escollir. El problema és que, clar, és un moment sovint en el qual hi ha un impacte emocional molt gran i són dones que moltes vegades no tenen clara la seva decisió o tenen cert punt d'ambivalència. La Lorena estava vivint com un moment de crisi i ella en principi volia interrompre l'embaràs perquè no veia cap altra sortida. La vam informar de recursos d'ajuda a dones embarassades perquè realment vaig intuir que no era la decisió que ella volia prendre. En cap moment de mi va sortir d'avortar. A mi em van vindre i em van dir, home, no, avorta. O sigui, família molt directa meva, família més indirecta, moltíssima gent que del meu entorn, o sigui, quasi tothom em va aconsellar que avortés. I ja estàs tu amb els dubtes, ja et diuen, no, és que això no ho podràs fer tu sola. I clar, si ja estàs una miqueta angoixat, et veus, bueno, totalment desbordat. No tenia feina, acabava de trencar amb la seva parella i vivia amb el seu avi. La Lorena era un mar de dubtes. Aquí li van oferir els seus escassos recursos materials i la possibilitat de buscar feina, però sobretot suport psicològic. Encara va als tallers per dones que, com ella, finalment van decidir tenir el fill. Cuando cambiéis de teléfono o lo que sea, siempre avisar, porque podemos, en un momento determinado tenéis concedida una ayuda y no se puede dar. Sempre la llei té que protegir el més indefens. En general, totes les persones, si ens preguntéssim, tu pots treure la vida a una altra persona? Diríem no. Doncs clar, però el nen és un indefens. Ara veient el que tinc i pensant en que havia fet això, que havia pensat en fer això, dic, hòstia, com me n'alegro, de veritat, d'haver trobat aquestes dones, d'haver agafat una miqueta de força per dintre, d'haver, jo què sé, fet cas al que jo en realitat per dintre volia, no? Perquè jo, segur que ara estaria, bueno, o sigui, tan feliç que estic ara, tan infeliç que estaria si no ho hagués fet. La vida de la Lorena s'ha recompost. Encara no té feina, però torna a estar amb el pare de la nena i la família li ha deixat un pis. Diu que aconsellarà a totes les dones que no avortin, però això no la fa defensora de la llei Gallardón. Em sembla indecent totalment. O sigui, que ara el govern et digui el que has de fer amb la teva vida... O sigui, jo la meva vida ha canviat a millor per tindre-la, però és que hi ha molta gent que potser la té i, vamos, es queda amb la vida destrossada, perquè a vegades és que o no es pot o realment no ho vols, de veritat. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores. L'avantprojecte del govern popular, acusat d'haver-se fet d'esquena a la realitat social, s'entén per la pressió de l'Església i dels grups anomenats Provida. A Pamplona, una plataforma antiavortista convoca els divendres el Rosari per la Vida, davant de l'única clínica privada concertada de la comunitat. Nada hace más feliz a una mujer, y vosotras muy bien lo sabéis, que tener un hijo. Entre els mateixos convocants hi ha un grup de joves que han estat denunciats per assetjar les dones a les portes de la clínica. Pasado septiembre se recrudece la presión por parte de estos grupos frente a la clínica, coaccionando a las mujeres que acuden, increpándoles y diciéndoles si van al abortorio,
vais a matar a niños. Hi ha dones que veus que van com més lentes, que caminen lent, que inclús dones que arriben plorant i ens fiquem a parlar, escolta, estàs bé, tal, ens sentem, fins i tot algunes ens les emportem a prendre un cafè. Després de veure com el director de la clínica abortista ha sortit alguna vegada a insultar-nos o que ha posat alguna denúncia. Jo el que veig és que ell veu a les dones com una clienta més o com un bitllet de 500 que se li pot escapar. O ens ha passat que les hem portat aquí, ho han vist tot, però tot i així s'han vist agobiades o han dit mira, és que no, és que de veritat, és que no, és que no. Pues, inclús les hem tornat a portar a la clínica i han entrat i de vegades, o sigui, a vegades fins i tot parlem amb elles després de com estàs, com va tot, o sigui... O sigui, ens sap molt de greu que s'acabi avortant, perquè al final avortar és eliminar el fill. A la seu d'una de les entitats pro-vida més antigues de Navarra, uns universitaris catalans s'han integrat en les campanyes contra l'avortament. Ara fan el que anomenen el rescat de dones. La mujer no quería, el marido, un poco por desesperación y por necesidad económica, la empujó a abortar. Pues claro, muchas veces decimos a una mujer, no abortes, ¿y luego qué? No, hay que darle... Pues le vamos a dar, durante el primer año de la vida, todos los que necesiten. Cochecito, cura, pañales, alimentación, en fin. Lo veremos aquí si se pone malo. Y a ellas los mismos. Al menos mover cielo y tierra para encontrar recursos. Este año es muy bonito, es superdotados de cariño, dejarlos nacer, es un niño de Down. Defendemos todo, evidentemente, ¿no? La vida de un niño sano y la vida de un niño inteligente, pero también la de un niño que tiene una pequeña deficiencia, evidentemente. En relación con la ley del aborto, uno de los primeros problemas es este, ¿no? De si los niños con deficiencias o alteraciones genéticas, pues seguir adelante o abortar. Y claro, este es un tema que en este momento significa mucho. Aparte de que es verdad que son superdotados en cariño. Va ser la setmana 19 d'embaràs, amb un control rutinari, amb una ecografia. Van diagnosticar una hidrocefàlia severa i progressiva. Llavors van passar 2 setmanes que ens van estar fent proves, ressonàncies, neurosonografies, amniocentesis, i ens van dir la setmana que ve heu de venir amb la decisió ja una mica presa perquè nosaltres ho hem de plantejar amb el comitè. I bueno, la decisió més difícil de prendre la meva vida i de segur que el meu marit també. Realment no cal posar-li més complicacions perquè no és una decisió que prenguis a la lleugera. La prens amb la teva parella, molt conscients els dos del que significa, de la tristor, de la pèrdua, de que no és fàcil i que serà difícil. Molta pena i la trobava a faltar. Sí, la trobava a faltar. Avui aquest comitè mèdic decidirà si autoritzen una interrupció d'un embaràs de 35 setmanes, o sigui 8 mesos. És un mecanisme excepcional que preveu la llei del 2010 durant el tercer trimestre de gestació. Per donar-hi el vistiplau, la malaltia ha de ser greu i incurable. Diríem que és una alteració greu amb el pronòstic funcional. I té algun tipus de tractament? És incurable? Probablement el pronòstic és inclús més dolent que el que veiem per l'artrogliposi. Els pares estaven tots dos... Absolutament d'acord. Estaven supertristos, però que també posaven les coses relatives en funció de la gravetat del que els estaven dient. Diem no moltes vegades, i no per ideologia, no per capritxos, sinó perquè entenem que una interrupció en la setmana 35 és un procediment mèdic i té unes conseqüències psicològiques i reals molt diferents que a la setmana 12 o a la setmana 14 o a la setmana 22. O sigui que, evidentment, sabem que en aquest moment el fetus ja és viable o pot ser ja viable i, per tant, la gravetat de la malformació i la incurabilitat de la malformació ha de ser molt més clara i molt més greu. La doctora Carreras dirigeix un equip que és referent estatal en diagnòstic prenatal. Només unes 70 dones avorten cada any a Catalunya per alteracions detectades tan tard. Però la llei Gallardón ho prohibiria. De fet, de moment no preveu el supòsit de malformació fetal, encara que es detecti més d'hora. La dona hauria d'al·legar greu perill per la seva vida o la seva salut. El siguiente caso es una paciente que nos remite en la semana 27 del Hospital General de Cataluña
con una situación de polidramnios y con una sospecha de estenosis pulmonar. Cada setmana, el Comitè de Defectes Congènits, format per especialistes de diverses àrees, es reuneix per estudiar i valorar els casos de malformació, molts derivats des d'altres hospitals de l'Estat. Aquest comitè perdria gran part del seu sentit. És el punt més polèmic de l'avantprojecte. Amb aquell mateix problema hi haurà famílies que decidiran seguir endavant i no fer res, famílies que se sotmetran a cirurgia intrauterina, en els casos que es pot fer, i algunes que decidiran la interrupció de l'embaràs. I nosaltres hem de respectar les tres opcions. El tema de la llei Gallardón és que impedeix el dret a decidir. Nosaltres podem arribar al diagnòstic, però aleshores no podem oferir diferents opcions, no hi ha diferents opcions. Senzillament s'ha de seguir, no es pot fer res. Per mi aquest és el gran drama de la llei, no? El negar-te la possibilitat de decidir. Pels professionals de la Vall d'Hebron seria tornar a la situació anterior al 2010, quan derivaven els casos a l'Hospital de Montpeller. Aquest va ser un acord amb el que vam arribar de servei a servei, amb el vistiplau de l'hospital, òbviament. Pensar que el món s'acaba a Espanya, això és una mica curt. El que passa és que el que és més difícil és crear aquest circuit estable. Montpellier formava part del nostre sistema sanitari amb la llei del 85. És a dir, els avortaments tardans, amb detecció tardana, es feien a Montpellier. Feien les necròpsies, feien el consell genètic, tornaven aquí, els vèiem i fèiem els plans reproductius. Si això ha de tornar a passar, està molt bé, però això no és just, ni ètic, ni amb equitat. A mi em sembla que esperi aquesta dona, que tingui la criatura, se sentirà molt més feliç, perquè és mare, en definitiva. I la veritat és que aquí hi ha moltes coaccions, també, ideològiques, algunes, i altres socials. I després de néixer, que el cuidi fins que es mori. Aquest seria el meu consell. No hi perd res i guanya molt. Que no anem en aquesta direcció, ja ho sé. Vale en este caso la libertad de la maternidad para decir que eso es lo que a las mujeres les hace auténticamente mujeres. Ni una mujer es menos mujer por no ser madre, ni un hombre más inteligente por ser ministro. ¡Viva la vida! ¡Viva! ¡Más alto! ¡Viva! ¡Viva! Con mayoría absoluta no se entiende cómo un gobierno no ha tomado la decisión de derogar esta ley cuando la llevaba en su programa electoral. Els bisbes espanyols estan molt descontents de com està abordant aquest primer any de mandat Mariano Rajoy. Se ha de poner coto cuanto antes este sangrante problema social de primer orden. Está claro que la conferencia episcopal le reclama viejas deudas. Ni lobbies, ni jerarquías eclesiásticas, ni conspiraciones imaginativas. Lo vamos a hacer única y exclusivamente atendiendo a la Constitución. En una societat plural, no podem pretendre que la moral cristiana esdevingui la llei de l'Estat. ¡Aborto es sagrado! ¡Aborto es sagrado! ¡Aborto es sagrado! En cuanto a la reforma del aborto... Eso lo dejamos para luego, si le parece. Primero hablamos de lo de hoy y luego de otras cosas, porque el aborto tiene poco que ver con ETA, ¿verdad? Sí, desde luego. Bueno, tiene algo que ver, pero en fin, no demasiado. El nom de la llei, que ha aprovat avui el Consell de Ministres, és explícit. Llei de protecció de la vida del concebut. Esta llei que vostès tant critiquen té ni més ni menys que 11 milions de persones al darrere. 11 milions menys uns quants a Extremadura, pel que sembla, menys 3 diputats al Congrés dels Diputats, menys l'alcaldessa de Zamora. Convergència i Unió dona llibertat de vot en els seus diputats. Nadie puede negar a nadie su derecho a ser madre. Ni tampoco nadie puede obligarle a nadie a serlo. Hay muchas sensibilidades en el Partido Popular. Que si algunos de ustedes hubieran votado dentro lo que dicen que piensan en los pasillos, estaríamos más cerca de la retirada de ese anteproyecto. ¿Otra vez con la ley del aborto? ¡No me lo puedo creer! ¡Y se vaya a meter la ley por aquí, por aquí, por aquí! ¡Y se vaya a meter la ley por aquí, por aquí, por aquí!
la setmana que ve, ara fa un any, l'enfonsament d'aquest edifici a Bangladesh va trasbalsar el món. La vigília de l'enfonsament s'havien vist les esquerdes. 1.500 morts i 350 desapareguts. Era un dels tallers de les grans marques occidentals del tèxtil. Cada dia havíem de fer més de 1.000 peces. Els damnificats del low cost un any després.